Comencem la sessió de la tarda. Com teniu en el vostre programa, a la tarda tenim algunes ponències presencials, un, dos, tres, quatre, cinc ponències presencials i després alguns vídeos, i llavors hi ha la Fluenca. Ens allargarem fins a les 5 de la tarda. Per començar, fem un petit canvi en l'ordre, perquè ens han demanat de fer un canvi d'ordre per temes horaris. Començaríem amb la ponència número 10, que es titula Difonent la cultura peruana a Andorra i al món, a càrrec de Lorenzo Castillo i Silva, president de l'Associació de Residents Peruans del Principat d'Andorra, ARPA, i president de l'Organització Mundial de la Comunitat Peruana en l'Exterior, OMCOMPEX. Si vols pujar, si et poses allà al faristol. Buenas tardes. Quisiera primero saludar a los organizadores, a todos los presentes y decirles que mi ponencia desearía hacerlo en castellano porque me expresaré mejor que hacerlo en catalán. No es que no lo entienda, lo entiendo correctamente. Lo hablo, ¿no?, en los años que tengo, pero quisiera realizarlo en castellano. Gracias. La ponencia que se me ha invitado es la difusión de la cultura peruana en Andorra y en el mundo. Nosotros quisiéramos partir exponiendo qué es el Perú, ¿no?, en este sentido. El Perú es un país mega diverso, tanto cultural como lingüísticamente. En ese sentido, está también relacionado a la ubicación geográfica, que es los Andes, donde se desarrollaron importantes culturas humanas, y de ello ha devenido a ser un país, una cultura que hoy en día es conocida a nivel mundial. Constituye tres marcadas regiones, que es la zona costera, es una franja desértica con algunos salientes de valles, ¿no?, donde se han desarrollado culturas como la cultura mochica, chimú, el conocido señor de Sipán, que ha sido promovido hace 4 o 5 años atrás, la cultura caral, la cultura sechín. Después tiene la otra parte, que es la zona central, que es una franja de los Andes peruanos, donde se ha desarrollado la cultura inca. Y en la selva, los inicios o la parte amazónica, donde nace el río Amazonas, que es el río más grande del mundo. Nosotros quisiéramos ubicar culturalmente al Perú, ¿no?, como una cuna civilizatoria. Solamente existieron 6 en el mundo. Una de ellas es la cultura peruana. Está Egipto, la Mesopotamia, China, India, Mesoamérica, que están los mayas y los aztecas, y Perú, los incas. Perú tiene su génesis como expresión cultural, desarrollo poblacional en Sechín, 5.500 años de antigüedad. Después está Caral, que es otra cultura que tiene 5.000 años de antigüedad, reconocida como patrimonio cultural por la UNESCO. El Perú desarrolla diferentes expresiones culturales y sociales. Las más marcadas tenemos a la cultura Paracas, cuyos tejidos son únicos en el mundo. No, se desarrollaron aproximadamente entre 700 y 200 años antes de Cristo. También tenemos a la cultura Nazca,
¿no? Que empezó entre el siglo I hasta el siglo VII de nuestra era. Todos han escuchado, la gran mayoría probablemente, las líneas de Nazca. Son unas líneas tan enormes que estando en el suelo no se pueden ver. Solamente se pueden ver, y en la actualidad, desde un aeroplano, desde una avioneta, que es la parte turística. ¿Cómo lo hicieron? Inicialmente, y actualmente no sabemos cuál fue el objetivo y cómo lo hicieron. Hay muchas teorías. Algunas dicen que es un gran calendario astronómico para las siembras, ¿no? Quienes más allá van hacia la ufología creen que son tipos de aeropuertos de extraterrestres. Hay un sinnúmero de cosas, pero lo que nosotros queremos hacer notar son las líneas dantescas de colibrí, de monos, de aves marinas, de seres humanos, que no sabemos cómo se han realizado. La cultura Chimú es una de las culturas que nos ha enseñado a hacer las trepanaciones craneanas a sus habitantes en vivo. Se desarrollaron entre los años 1000 a 1200 de nuestra era. Utilizaban cuchillos ceremoniales, como les vuelvo a decir, y trepanaban. Y en los vestigios que se han encontrado, ¿no?, se ha encontrado incluso el desarrollo de óseo del cráneo. Entonces eso permite decir de que quienes fueron operados en aquellos años, han vivido después de la operación, ¿no? La cultura Sechín, nuevamente, que es la cuna de la cultura americana, tiene también sus vestigios grabados en piedras, partes anatómicas del cuerpo humano, vértebras, ojos, estómagos, ¿no?, cráneos, seres diseccionados. La cultura inca, que empezó con una civilización quechua, abarcó una extensión muy grande en Sudamérica, abarcando los territorios de Perú, Bolivia, Ecuador, Chile, Colombia y el norte de Argentina. Hoy en día hay aproximadamente 10 millones de personas en estos territorios que hablan el quechua. Con esto, quiero decir que el Perú tiene una particularidad idiomática, ¿no?, que nos permite hoy en la actualidad recabar nuestro idioma. El Estado peruano está haciendo todos los esfuerzos para que en los colegios se enseñen el quechua. Hace unos 10, 15 años atrás, esto era escondido. Solamente se pensaba que los pobladores del Ande podían hablar el quechua. Hoy en día no es así. Y sabemos que el quechua, en los estudios que nosotros realizamos en nuestra patria, es uno de los idiomas más inclusivos que existe en el mundo. ¿Qué queremos decir con esto? Que el quechua no diferencia género. No podemos decir maestro y maestra, como sí lo hace el castellano, obrero, obrera. El quechua no distingue lingüísticamente el género. Podemos hablar, por ejemplo, mama, a la madre, es algo parecido a la palabra mama, es más universal, pero en el quechua se decía mama. Y al padre no se le podía decir mamo, tata. Hay una diferenciación, ¿no? A la madre no se le podía decir tata y al padre tato. O en todo caso, guaypa o canca. Era gallina y gallo, no podíamos decir gallina, gallino o galla o gallo, ¿no? Es una de las características del quechua. También en el incanato existía un código moral, que era el amazúa, amayuya y amaqueya. Esto era la base fundamental de la sociedad inca, que quería decir, ¿no?, no robes, no mientas y no seas ocioso. Por eso que el incanato
se desarrolló grandemente y es una de las culturas mayores que existen en el mundo. Estos principios, la ONU los ha adoptado hace unos años atrás como una norma universal, ¿no? Curiosamente, a pedido de Bolivia, no de Perú, pero Bolivia también ha sido parte del Incanato. Con esta introducción un poco larga, nosotros queremos manifestar que todo lo que existe, todo lo que en pequeños rasgos se los he brindado ahora, los peruanos que hemos salido al exterior, a diferentes partes del mundo, llevamos consigo y hacemos conocer nuestra cultura. Desarrollamos todo lo que podemos en las sociedades que nos acogen, en las sociedades de acogida, en nuestro caso que es Andorra, y a nivel mundial en los diferentes países. ¿Qué llevamos principalmente de todo ello? Llevamos las exposiciones, ¿no? Fotográficas, exposiciones de cerámicos, de textilería, ¿no? Para dar a conocer al mundo. También llevamos la música, ¿no? También llevamos la gastronomía. El Estado peruano invierte ingentes cantidades de dinero para que esto sea así. Pero nosotros no solamente creemos, sino que estamos convencidos que los verdaderos embajadores de la cultura peruana somos los peruanos que hemos salido, los peruanos de a pie. Somos los que desarrollamos con sentimiento, desarrollamos porque nos nace a nosotros nuestra cultura. Eso lo hacemos en todo sitio que se nos pueda brindar la oportunidad, como esta tarde. En las diferentes ferias en Andorra, tenemos, por ejemplo, las ferias que organiza el Comú de Andorra la Bella. Cada año participamos porque se nos invita. O alguna vez también hemos desarrollado, ¿no?, algún seminario al respecto. Así como nosotros desarrollamos en Andorra, en diferentes partes del mundo, los peruanos con sus organizaciones de base, ¿no?, culturales y sociales, desarrollan estas actividades. ¿Qué llevamos? Principalmente, pues, me imagino que deben haber escuchado el huayno. El huayno es una expresión, es una danza precolombina, antes de la llegada de los españoles, ¿no?, que significaba despedida, pero era una manera de sentimiento, ¿no? Era el sentimiento del pueblo. ¿Por qué? Porque en el Incanato había una diferenciación entre la clase noble y el pueblo, ¿no? Actualmente se baila en todo el Perú. Se ha ido desarrollando, se ha ido compenetrando primeramente en el Perú, y nosotros cuando se nos da la oportunidad en todo el mundo, lo hacemos. La diablada es otro de las danzas que nosotros estamos llevando a nivel mundial con todas las organizaciones. ¿Por qué se le llama diablada? Porque tiene en sus trajes típicos y máscaras, como si fueran los diablos, a la concepción occidental, a la concepción española. La diablada es un ritmo que actúan ya un poco de fusión de la cultura autóctona, ¿no?, con el mundo que en la época de la colonia nos estuvieron presentes en el Perú. El huaylas es otro de las danzas conocidas en nuestra patria. Es un baile dedicado a la siembra, a la cosecha, ¿no? La marinera también es un baile de pareja con pañuelos y tiene su origen hispano
autóctono y también africano, porque en Perú también hay las colonias afroperuanas, que es parte de nuestra cultura. En Perú decimos, quien no tiene de Inga, tiene de Mandinga. Es una frase que nosotros utilizamos. Hay una mezcla que tenemos de todo, ¿no? Tiene su origen este baile colonial en la zamacueca española. Pero es un baile que lo hemos hecho tan nuestra y que lo vamos exportando al lugar donde podamos nosotros estar. En Andorra existe la Asociación de Residentes Peruanos en el Principado de Andorra. Nosotros desarrollamos estas actividades año tras año con la participación no solamente de nuestra comunidad, sino también de todos los que puedan estar presentes. En nuestras actividades están personas de Andorra, están personas de España, de otros países de Sudamérica. Los portugueses también siempre están invitados. Y es abierto. Y a nivel mundial, a través de la Organización Mundial de la Comunidad Peruana en el exterior, que en la actualidad soy su presidente, ¿no? También desarrollamos e impulsamos esta actividad. Muchas veces, a través de la ONCOPEX, que es la Organización Mundial, ¿no? En coordinación con las diferentes instituciones del Estado peruano que tienen en el exterior, como las embajadas y los consulados, ¿no? Vamos desarrollándolo. El Estado peruano desarrolla una ofensiva, por llamarlo de alguna manera, que es la marca Perú. La marca Perú hace que, a través del Ministerio de Comercio Exterior y Turismo, ¿no?, de promover nuestros productos y nuestra cultura. Es así que hace dos años seguidos, la gastronomía peruana fue considerada la mejor del mundo. Un minutito y termino. Entonces, deben haber escuchado el ceviche, la papa a la huancaína, ¿no? La causa, y hay un sinnúmero de expresiones gastronómicas que nosotros también seguimos exportando. Aquí en Andorra existen un par de restaurantes peruanos últimamente donde se dedica solamente a la gastronomía peruana, ¿no? No sé, por el tiempo, me hubiese gustado explayarme más. Agradezco la oportunidad que se nos ha brindado y alguna cosa, si es al final o quieran, hay una consulta, alguna pregunta, estaré dispuesto a hacerlo. Muchas gracias. Molt bé. Moltes gràcies. Si hi hagués alguna pregunta molt curta, molt breu, a mode d'aclariment, la faríem ara, i si no, al final ja farem les preguntes generals. Molt bé. Passem ja. Gràcies. Molt bé, ara passem a la que era la primera de les ponències d'aquesta tarda, que és la ponència Cor dels petits cantors d'Andorra, tradició oral, veus i harmonia, a càrrec de Marta Déu, poetessa i vicepresidenta dels petits cantors del Principat d'Andorra. Jo, mentrestant, li busco una foto que m'ha demanat, que no hem tingut temps de buscar-la, no? Per posar de fondo, eh? Marta? Bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, agrair al SAC, a l'Àgora Cultural, a la seva presidenta, a l'Àngels, al Toni, a tot el seu equip. Un record també per Prada de Conflent, on hi vaig passar tants anys de la meva infantesa, dels 7 fins als 17 anys, on conec tots els licers i escoles religioses. També un agraïment a tots aquells que es paren a pensar, com molts de vosaltres, que també a comunicar, a provocar, a confondre. El senyor Delgado, no sé si està aquí, només encara que no hi sigui, m'ha agradat molt també, però li volia dir que jo estimo molt la vida, només en tinc una, aquí, me l'estimo molt, i quina sort que una grandalla sigui diferent d'una rosa, que el meu llac de les abelletes sigui tan diferent de l'Ontario, i que tot això, quan pugui ser nòmada, que encara no puc ser, encara no estic prou llibre, doncs bé,
si puc, em dedicaré a buscar-ho tot i a descobrir-ho tot, perquè també sóc molt exploradora, diria. Bé, entrant en el tema que avui toca, doncs agraïment també molt sincer i profund a tots aquells que fa que el cor dels petits cantors d'Andorra avui, ara ja hagi complert 29 anys d'existència. Es va crear l'any 91. La música, i en aquest cas la veu, el cant coral, sempre han fet part de la cultura d'un poble, d'un país, de la humanitat. Els cants populars han contemplat la natura, dels hiverns, el retorn de les primaveres, el firmament, els elements naturals, la terra, l'aire, l'aigua, el foc, han observat tot el qui viu i que s'hi mou. Les cançons populars narren i recullen costums i històries d'amor, de guerra, de seny, de saviesa, de devoció, exaltant els cors, aclamant, lamentant. També salten i ballen. La cançó popular acompanya la vida mateixa. En un primer temps no s'escriu. Es transmet oralment perquè es canta arreu, a peu de carrer, sol, en grup, en cor, en orfeons. Traspassa fronteres, no té limitacions de llengua ni de territori, però no obstant, guarda el color i el sabor, les tonalitats i els ritmes d'origen. La provinença, la que fa que res no és ben bé igual, que la diferència permet el reconeixement de l'ànima mateixa, la llibertat, l'orgull ben entès. Andorra, la cançó popular autòctona és més aviat escassa, crec jo. Potser s'ha perdut amb el pas del temps. Potser els primers andorrans no cantaven gaire, allunyats els uns dels altres en un territori no gaire poblat i amb condicions més aviat hostils i pel clima i les muntanyes. Diu Albert Puig Oriol, Andorra, el meu país, l'isolament i la vida senzilla i reclosa no afavoriren gaire la manifestació de l'art de la música. Però jo vull creure que sí que cantaven. Possiblement amb les veus sòlides i valentes dels Pirineus. Entonaven cançons catalanes, altres properes, com ara, que s'assemblen a les nostres costums, amb la nostra llengua. Però d'una procedència diferent, potser desconeguda, que els moviments, els desplaçaments, els viatges, les aliances han expandit. La Eva Julián ha fet un laboriós i interessant treball de recuperació de cançons antigues de la memòria de la gent gran, que encara és viva, i que recopilen diversos DVDs, com la música popular religiosa o les cançons eròtiques de Carnaval, de l'Andorra del 1800. Les cançons populars ens parlen dels valors dels pobles. Des dels gojos fins a les cançons de festa, transmeten germanor. I avui en dia, nombroses són les persones i els grups que s'esforcen en que no caigui en l'oblit aquest llegat de tants anys enrere. El projecte del Cor dels Cantors, des de l'inici, ha estat encaminat cap a un altre objectiu, que també troba origen en el passat, un passat cultural i musical, que el pas dels anys i de l'evolució dels pobles, de l'educació, dels coneixements, dels instruments, de les comunicacions, no ha deixat de florir. En el cant, en les característiques de la veu, hi ha molts registres i varietats de colors, i com en tots els oficis, la personalitat de cada un també el fa més apte a un repertori determinat o altre. El cor, doncs, va voler posar en valor les veus blanques dels nostres infants d'Andorra, la puresa de les seves veus, creant una escola per l'aprenentatge de la tècnica vocal necessària a la interpretació de la música sacra, antiga o contemporània, i transmetre el llegat de la tradició coral europea. Gran part d'aquesta música ha estat escrita per les veus dels infants. Qui millor que ells, doncs, per interpretar-la? En temps del rei David i del seu fill Salomó, a Israel, els nens llegien la litúrgia i cantaven els salms. Els cristians del segle III també organitzaven uns àpats comunitaris on els infants, en acabar, cantaven també els salms. Més tard, els nois agrupats al voltant de les esglésies van constituir les primeres escoles cantorum. Als segles IV i V, l'església, com en el temps de les sinagogues, confia la música únicament a les veus dels nois, que defineixen com un cant dolç com el nèctar i la mel. Aquesta posició durarà fins a l'edat mitjana. La veu del noi
Just abans de la muda, però malauradament per un temps efímer i molt breu, és capaç d'assolir una puresa fràgil, transparent i sonora com el cristall i definida com la veu del cigne. Avui, tot i que potser no siguem sensibles a la música, ens sentim trasbalsats per aquestes veus blanques i pures. Sant Gregori creà les escoles Cantorum com a conservatoris de cant litúrgic romà. Al segle VIII i IX ja trobem escoles ben organitzades, un director encarregat de l'organització material de l'escola i un subdirector que dirigia el cant. A finals del segle VIII, Carlemany vol reconstruir l'imperi romà d'Occident, desmantellat per les invasions bàrbares i contrarrestar la influència creixent de l'imperi bizantí. Va creure que el cant, el gregorià, podia unificar el seu imperi i va imposar-ne l'estudi a totes les escoles. I així, en els monestirs, a les parròquies, s'ensenyaven els salms, les notes, el cant, el càlcul, la gramàtica. A partir del segle XIII, les escoles de cant van ser modificades, canviant sovint de nom, i es concentraren al voltant del mestre de capella. Cada catedral tenia la seva pròpia escola de música, la seva pròpia música. El mestre de capella era també l'organista, que componia per la seva escolania totalment masculina, ja que les noies i les dones no podien cantar en el cor de les esglésies. Apareixen escolanies, com a Montserrat, a Viena, a Cambridge, a Oxford, i tantes altres de renom que, tot i l'evolució del món, encara avui perduren. Fins al segle XV, els nois reberen un nivell literari molt elevat que els permetia inscriure's a les universitats. Ja als segles XVII i XVIII, a més del cant, els nois aprenien la composició, els instruments, el contrapunt, intercanviaven música i llocs de treball amb altres catedrals, i els nois més grans presentaven les obres seves a l'ocasió fetes a l'ocasió de festes i dels esdeveniments d'església. Componien vespres, misses, magnificats, salve regines, laudes, motets, etc. Eren un niu de talents: Palestrina, Orlando de Lassa, Tomàs Lluís de Victòria, Bert, Purcell, Cererols, Casanovas, Sors, Bach, etc. També a partir del segle XVII, l'aparició dels castrati és una revolució. Els infants seleccionats dins de les escolanies eren sotmesos a l'operació de castració que permetia així conservar les seves veus agudes. Del darrer, Alessandro Moreschi, que va morir el 1922, solista a la Capella Sixtina, se'n conserven enregistraments que són els únics testimonis dels cants dels castrats. A partir del segle XVII i XVIII, els autors componen música sacra i música operística alhora: Monteverdi, Scarlatti, Allegri, Mozart. Les escoles de cantors ocupen un lloc fonamental en la història de la música, de la cultura, de la societat, un lloc molt sovint ignorat. Apareixen les primeres composicions per a cor de noies a l'orfenat L'Ospedale de la Pietà del mestre Vivaldi. Les noies, si bé rebien la mateixa educació que els nois fins a l'edat de 12 o 13 anys, després abandonaven l'escolaritat i aprenien de casa, amb la mare, de cosir, del camp, i en el millor dels casos, els rics i els nobles, en els monestirs, de llegir, d'escriure, de cant, d'instrument i de nocions de medicina. Interessar-se avui a la trajectòria d'una escolania anglesa és recórrer la història de la música d'aquest país. Interessar-se a l'escolania de Montserrat, per exemple, és descabdellar també la història de la música catalana i de la mateixa Catalunya. Igualment passa amb Àustria i amb Alemanya, amb els cantors encara fa poquet. Avui encara els col·legis, diuen les escolanies, han estat i són l'origen de les creacions musicals europees i mundials d'on han sorgit i sorgeixen compositors i cantants reconeguts. El pas del temps, els orígens, les nacionalitats, els costums, la política, la utilitat, les classes socials, les llengües, els instruments, etc., són molts elements diversos que han portat una evolució constant en el llenguatge i l'expressió musicals mitjançant una difusió que sempre s'ha fet amb els estris propis del seu moment. El cor ha volgut reunir cantors de qualsevol punt del territori andorrà, format per les 7 parròquies,
i des de l'inici ha volgut facilitar als infants la possibilitat de dir-hi. No s'ha centrat en un lloc exclusiu ni en una escola precisa, ja que els sistemes escolars també són diversos. Els nois, durant el seu creixement i per raons totalment naturals i biològiques, experimenten diferents canvis de veu fins a centrar-se en la seva veu definitiva d'adult. Així, un petit soprano pot passar a cantar contralt, acabarà baríton i potser fins i tot baix. Però les veus blanques masculines tenen un límit d'edat. Les noies, en canvi, que tenen a 7 anys un registre soprano, el mantenen tota la vida, encara canten 60 anys i més. Per tant, no és gaire normal que un noi de 7 o 8 anys canti la mateixa veu d'una noia de 18, 17 o 18, que ja és gairebé adulta, al seu costat, dins d'un cor d'infants i menys dit de veus blanques. No pots apartar per a una nena del cor perquè ha crescut. El noi té la possibilitat de seguir en el grup cantant la veu de tenor o de baix, tot i que la seva veu d'adult no estigui encara del tot formada. Així, paral·lelament, el cor de nois es crea també un cor de noies, que no va poder fer un llarg camí. I, curiosament, junt amb els impediments d'horaris i econòmics, una dificultat afegida que vam experimentar van ser les pors, els dubtes dels pares a l'hora de viatjar per una gira. Molt sovint, i parlo per mi mateixa, la sobreprotecció parental ha limitat les possibilitats de les noies. I val a dir que existeix també un extens repertori escrit expressament per veus femenines. L'evolució de la societat, el desconeixement de la veu i de la música, la paritat dels sistemes, la integració de la dona en tots els àmbits, ens ha forçat a reunir en un sol cor nois i noies, perdent l'oportunitat d'escoltar cada veu en el seu millor esplendor i de ser fidels a la interpretació de les obres escrites per cada un d'ells a l'hora de poder-les treballar específicament. Els nostres joves provenen de nacionalitats diferents, les mateixes que formen la paleta del país: andorrans, espanyols, portuguesos, francesos, anglesos, alemanys, filipins, de tot. Però l'objectiu del grup és el mateix al pas dels anys: afavorir una educació musical i artística, cultural, estimar Andorra, ser-ne un digne ambaixador arreu del món. Donar una educació humana amb la descoberta de l'altre, camí vers la pau, amb les trobades, els congressos, els intercanvis. El treball coral ajuda cada infant transformant-lo des del seu interior. Cada infant aporta el que és. Nicolás Porta, el director real dels Petits Cantors de Sant Marc, protagonistes de la pel·lícula Los Chicos del Coro, diu: la coral no és un únic conjunt de clones vocals, però una suma de persones que creixen en el respecte de llur personalitat i s'uneixen en el respecte dels altres. Cada un troba el seu lloc en el grup i és això el que crea l'harmonia. El cor és un espai social per tothom, des d'Andorra i obert al món. L'aprenentatge de les obres clàssiques fins a les més modernes, des de Cererols a Olay Low o Dan Forest, que es reuneix i barreja amb molta mestria diferents llengües com llatí, àrab, xinès, zulú, espanyol i anglès, és un exercici que aporta a cada corista, nen o adolescent, un enriquiment exemplar cultural sens dubte molt valuós. El contacte i l'intercanvi amb els cors estrangers, les actuacions a la seu d'organismes internacionals, la participació en esdeveniments polítics molt rellevants, les gires per tot el món, cantant en diverses llengües, tot plegat, és una oportunitat gran i màgica pels infants. Però el cor es manté en el seu repertori, en la seva disciplina de grup, en el timbre específic de les seves veus que el distingeix d'altres, en la seva tradició, en la seva formació artística i humana, en el servei a les institucions del país, en cantar amb joia la vida de cada dia, la litúrgia, les festivitats populars o les privades.
El cor s'adapta, evoluciona i preserva. En un món fet de persones tan diferents i diverses, cal escoltar i despertar les emocions i els sentiments per fer brollar corrents d'esperança, de solidaritat, de llum, de pau. I tot i que l'instant és avui, la memòria del passat ens pot, sens dubte, llaurar un millor futur. El cor és una escola de vida. Respectar, conviure, compartir, descobrir, escoltar, treballar, oferir i entregar, i, és clar, com no podria ser d'altra manera, també riure i cantar. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Si hi hagués alguna pregunta o aclariment, si no, passarem directament a la tercera ponència de la tarda, titulada Aprendre a conviure, a càrrec de mossèn Ramon Rossell, rector de Canillo i educador i president de l'associació AINA. Teniu també un quart d'hora? Divideixo en dues parts, una, em confesso, com a capellà m'he de confessar. No? Soc pagès de Socarral. El meu carisma és ser capellà rural. El meu llibre de la tauleta de nit és Le Journal d'un Curé de Campanya, de Bernanós. Els pagesos de Bellcaire em parlaven de la necessitat de practicar el multicultius, una bona manera de per fer descansar el tros. Avui en diuen diversificar l'economia. A la Universitat Catalana d'Estiu 2020 parlen d'una societat multicultural. El mot cultura ve de cultiu de la terra. El conreu demana esforç. Sortosament, la cultura no és gratuïta. El meu pare, com a bon pagès, em repetia un dia sí i l'altre també. Cal exercitar-se en la cultura de l'esforç. No vulguis que et regalin res. Guanya tu amb el teu treball. El pare completava el sermó quotidià. No estalvis ni malgastis. Administra. Em feia pensar en l'Evangeli de Jesús. Cal triar la bona llavor. No es pot llançar al marge dels camins, ni entre les pedres, ni als esbarcers, sinó a la bona terra, perquè dona el seu fruit. I Jesús acaba dient, a qui no ho treballa se li prendrà tot, i al qui fa treballar les llavors se li donarà més encara. I el món de la cultura, on vas endavant o vas enrere, no hi ha terme mig. He procurat seguir els solcs llaurats del meu pare. Un dels més importants és estimar la terra, que treballes. I no sé el per què signo els articles mossèn Ramon de Canillo, com a segell d'amor al camp que se'm va confiar, que és la parròquia de Canillo, des del juliol de 1966. La signatura ha dut a algun lector més d'una confusió. Em pregunten, ets de Bellcaire i signes de Canillo? Responc amb la frase més multicultural que existeix al diccionari. Soc ciutadà del món, com ho va proclamar el gran músic Pau Casals després de tocar el cant dels ocells a la sala noble de l'ONU. Nomenat rector de Canillo, els meus pares deixaren Bellcaire per pujar a viure a Canillo i ajudar-me en la meva feina de mossèn de la primera parròquia, andorrana. La meva mare pura practicava la multiculturalitat, intercanviant llavors de flors i plantes de Bellcaire amb les veïnes Celestina, Matilde, Júlia. Les bones i generoses canillenques li donaven planter per baixar-lo a les jardineres de Bellcaire. El meu pare practicava la multiculturalitat amb el gep, l'armany, el roc, la mandraga, el cafè del Janet i el de la Montserrat. Allí intercanviaven entre partida botifarra, joc comú a Canillo i a Bellcaire, impressionants històries sobre les guerres, sobre l'economia agrícola, sobre el costumari andorrà, comparant-lo amb el de la Noguera i de l'Urgell. El meu pare mostrava un interès especial, sobretot, com Andorra acollia els exiliats per haver perdut la guerra. Els programes de Canillo i el meu pare coincidien en un punt comú, l'estimació a les gruixudes nevades. Els de Canillo, per trobar feina a les pistes dels joves de la parròquia, i el meu pare, perquè la neu era la millor reserva d'aigua per regar a l'estiu els panís i l'alfals dels camps de la plana d'Urgell.
De tots aquells prohoms en segueixo les petjades. Si nosaltres no expliquem la història de la família i del poble als infants i adolescents, aquesta història es perdrà per sempre més. Soc conscient que si no conec i estimo Andorra, estimo la cultura d'Andorra, on el bisbe Iglesias m'hi envià com a rector de Canillo, no podré estimar i fer estimar les altres cultures. La missió d'un capellà comença per encarnar-se en el poble on ha estat enviat. M'apunto al moviment CAMIC, Campament del Molt Il·lustre Consell, que té com a primer objectiu fer conèixer i estimar Andorra. M'acull el gran mestre creador del CAMIC, Pere Canturri. Em regala el seu llibre, Andorra, el meu país, per ajudar-me a ser un bon andorrà més. En Pere Canturri ens feia viure la multiculturalitat, acollint a l'equip de monitors de més enllà de les fronteres i adaptant la filosofia de Baden-Powell a Andorra. Gràcies a CAMIC vaig conèixer les muntanyes, les llegendes, nombrosos ciutadans d'Andorra. Fins i tot vaig aprendre a coure la carn a la llosa i a fer-hi els ous ferrats. L'escola de la multiculturalitat a Andorra també fou el grup del dijous, nom que indica la confessionalitat. La regla de joc dins la pluralitat era l'escolta, el respecte, el compromís per Andorra. La trobada tenia fidelment cada dijous al casal del centre. El ventall d'ideologies anava des del republicanisme, el comunisme, socialisme, catolicisme, cristianisme, liberalisme, Saura, Skoda, fins a la fundadora d'ara, l'agrupament de residents d'Andorra, Maica Manresa de Sorpe. El grup va aconseguir als anys 70 una cinquantena de participants. Dues de les campanyes engegades com a grup foren els drets humans a Andorra i la millora de l'horari laboral a Andorra. Una altra font important de multiculturalitat fou el CS, Centre d'Ensenyament Secundari Francès. Duró, Madame Aleix, Garcia, Canals, m'obrien la porta a la cultura francesa. Vaig visitar el Liceu d'Enric IV, de Pau, de Pau, el del Castellet de Perpinyà, el de Grenoble, per intercanviar iniciatives sobre la instrucció religiosa en l'ensenyament laic francès. El maig del 68, que seguien de prop la majoria dels membres del grup del dijous, el vaig viure en directe a la parròquia de la Trinité a París, durant els mesos d'agost, des de 1968 al 1974. Els llibres La fe d'un pagà, de Jean Gros de Bagot, El carrer és la meva església, de Guy Gilbert, han estat un eficaç GPS per conduir el meu cotxe de la multiculturalitat. A la paguassa de la Trinité vaig tenir privilegi de dinar cada dia amb l'Epef Horizon, Marc Horizon, psicòleg, capellà, director espiritual del president de Gaulle. Amb el suport del veguer Dubois, aconseguirem que vingués a donar una conferència a la desapareguda sala d'actes de la caserna dels bombers d'Andorra sobre el tema la sexualitat i la moral. El grup Antropos, Pintat, Vila, Ubach, va ser la sèrie que completà la meva obertura vers un món de canvi que arribava a Andorra. La conferència del director del diari Le Monde em fou penyora a la sala Cultura de la Caixa de la plaça Revés. El tema fou la llibertat de premsa. Aquestes pinzellades de la meva confessió sobre el camí manifesten que el camp era ben llaurat, passat el cultivador i adobat per a sembrar la multiculturalitat. Partia de la base, no podem estimar les altres cultures si no conec i estimo l'andorrana. I no puc estimar la cultura andorrana si no estimo totes les altres cultures. La segona part, aprendre a conviure. No podem sembrar si no tenim una bona terra i una bona llavor, diu l'Evangeli de Jesús. La convivència fa la casa i la casa fa la convivència. Sota aquesta divisa vestim la casa on cantarem dia i nit. O benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que és que hi ha casa d'algú. També pots venir si vols, t'esperem, hi ha lloc per a tots. El temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol. De les tristors en farem llum, tristors com el parroquialisme, la pastoral de Campanar, les discriminacions socials, entorrades de primera i de segona. En farem fum, amaina,
que comprèn els valors A d'amistat, I d'igualtat, nen, N de nen, nena, noi, noia, és a dir, la voluntat de ser el que sóc, i Andorra, tant se val. Així m'agrada a mi, canto i sempre en sabré malalt d'amor pel meu país, Lluís Llach. Comencem a caminar, educar, deduco, duixis, duixere, conduir, acompanyar, guiar, amb el GPS d'Aina, que és G de grup, de colla, de convivència, de família, com diu l'Evangeli, el grup Tabor, la colla dels 12, els 72 deixebles, i els 5.000 que es nodriren amb els 5 pans i 2 peixos. La P de pregària, mirada interior, és amb els ulls del cor que es veuen les coses importants, ens alliçona el petit príncep. Sense espiritualitat, que és l'oli del cotxe, aquest no s'engegarà. I la S de servir, perquè servir és estimar. No he vingut a ser servit, diu Jesús, sinó a servir. Després de rentar els peus a cada deixeble, el recorda. Em dieu mestre i feu bé de dir-ho, perquè ho sóc. Si jo sóc el vostre mestre, feu el que jo he fet. Renteu els peus als vostres germans. Estimeu-vos com jo us he estimat. L'educador del lleure, en el lleure i per al lleure d'aire, neix de l'estimació. Deia el fundador de l'Arxa, Jean Vanier, quan rento un infant discapacitat, és com si tingués la sagrada hòstia de Jesús a les mans. Sento la mateixa devoció. Servir és aprendre a conviure. Aina, una casa bastida entre tots, els fonaments subvencionats per l'Associació de Bancs i Banquers, la teulada pels 7 comuns de les 7 parròquies, les parets amb la venda del plat a la muntada de l'església parroquial de Canillo. Aina mantinguda entre tots, monitors, diplomats, per la FEM del Bisbat d'Urgell, de la Generalitat de Catalunya, de les 7 parròquies i dels 4 ensenyaments, del Liceu, de l'IEVA, de l'Escola Andorrana i del Confessional, on cerquem amb l'esperit i estimació doncs, amb el mateix cor. Hi ha eina per a tots, però prioritza l'acolliment de les famílies vulnerables, les famílies en dificultat. Cada torn reservem 10 places per a casos socials i 2 per a infants discapacitats. Aina, gràcies a tots els ciutadans, esdevé el Santuari Nacional de la Mare de Meritxell. A Meritxell, la casa de la mare, Aina, la dels fills. I es passa a ser l'obra social, lúdica i educativa del Santuari de Meritxell. Fet que facilita donar beques a qui ho necessita i un preu social per a tots. Aina, oberta a tothom durant l'any per a les escoles d'Andorra i més enllà de les fronteres, agermanada amb el grup sardanista de Montserrat de Lleida, amb els aclarers de França, de l'Orient, i també amb les associacions UEC, SEC, UCPA. Aina, com l'UCPA, associació reanimada per General de Gaulle l'any 1945, aixecada a França deprimida per la Segona Guerra Mundial. Deia el general i primer copríncep francès que visita Andorra, amb una setmana de convivència residencial, compartint esports i tallers, aixecarem de nou la França. És la mateixa pedagogia que segueix Aina. Muntanya i cançoner, joves d'església evangèlica que treballen nens del carrer, seminari de budistes, el més sec, tots practiquem la filosofia de De Gaulle, convivència de joves de diferents cultures per acabar sentint la joia de ser de la colla. La multiculturalitat esdevé amb una motxilla a l'esquena una sola cultura, com ho digueren el cònsul de Canillo, Antoni Manticó, el dia 19 de juny de 1982, a la tarda de la benedicció i obertura de portes. Digué Antoni Manticó, Aina serà una grandalla viva en totes les èpoques de l'any. I el senyor cap de govern, Òscar Ribes, el dia de la inauguració digué, Aina demostra ben palesament que Andorra evoluciona favorablement envers un interès pels infants del país. I el senyor bisbe copríncep, Joan Martí, digué, Aina serà una llar nacional andorrana. Andorra. Cada ciutadà d'Andorra té la seva visió sobre Andorra, basada en la formació i en la informació, que ha rebut en circumstàncies familiars, en fets personals, en idees, sentiments, en una sèrie de factors que poden ser compartits o no pel veí, per l'amic, pel company de feina, i també compartit o no per la dona, pel pare, per la mare, pel germà, pel fill.
La multiculturalitat és una riquesa. L'objectiu d'AINA no és pas l'adoctrinament polític ni el proselitisme religiós, com diu el Papa Francesc. L'objectiu d'AINA és més modest, encara que potser no gaire senzill, estimular a millorar la convivència dins d'un marc d'actuació cívica en relació amb una Andorra on tots tenim drets i deures. Les relacions de civilitat de l'infant i del jove amb Andorra han de ser acceptades per tothom, perquè som independents de qualsevol ideologia o filiació política, de dreta o d'esquerra, mentre no s'ataquin, és clar, l'ús i costums que són el fonament de la identitat nacional. La multiculturalitat no vol dir de cap de les maneres tants caps, tants barrets. Andorra ha de ser coneguda pels seus ciutadans. Una bona partida de la història ha desaparegut amb el traspàs de la gent gran, pous de saviesa sobre la nostra terra. Ells coneixien el nom de cada pedra del país. Qui recorda el llac de Fontargent, que es deia Garçant, si excloem els companys de la meva partida de Botifarra? Que als anys 60 la mainada de Canillo collia pèl moixí per vendre als turistes. Avui els nens no coneixen aquesta típica planta. La multiculturalitat passa per conèixer en profunditat el país. Per dir un exemple, el Crist Majestat de Caselles, peça única al món. Els Martinell deia peça rara. La multiculturalitat suma cultures, sense excloure la pròpia. El nostre tracte amb la realitat actual que ve de la història serà més enriquidor i més cívic si en sabem l'origen i la importància. L'idioma. Conèixer la llengua catalana, que és l'idioma oficial d'Andorra, és un deure cívic de tots els que hi viuen en el Principat d'Andorra. Cal elogiar els cursos de llengua catalana per adults, perquè tothom pugui aprendre correctament l'idioma, amb el plus que en la classe ens hi trobem amb una diversitat de cultures que enamora, sobretot a l'hivern, temporada d'esquí. Meritxell. Un poble ha de tenir signes d'identitat. Andorra té les arrels del Consell de la Terra, dels quals hem celebrat els 600 anys, el 600 aniversari. Entre altres, té el santuari Meritxell, que ha caminat des de l'alta edat mitjana amb la història d'Andorra. Per al Consell General, 1876, Meritxell fou el pilar per aixecar l'orgull de ser andorrà. Després de proclamar la patrona i defensora del Principat, acudí a Roma per demanar la coronació canònica que aquell lloc el 8 de setembre del 1921, ara per a uns 100 anys. I amb ella s'estrenarà l'himne andorrà, un dels més importants signes d'identitat que acompanya la bandera i Casa de la Vall. La Mare de Meritxell és penyora de multiculturalitat. A l'art de l'any s'hi aplega la festa del Rocío, la de Fàtima, la del Pilar. Meritxell és present a les trobades i santuaris cada any de Catalunya i Balears, també als congressos de santuaris i conferències d'Espanya i als seminaris de turisme religiós de la Conferència Episcopal Espanyola i cada 6 anys al Congrés Mundial de Santuaris i de Turisme Religiós, organitzat pel Vaticà. Hem estat a Aquisgrán, on hi ha la cadira de Carlemany, Cancún, Mèxic, Lourdes, Santiago. La germanent de Meritxell Savar, Sarrieja, i gràcies a la Ruta Mariana amb Lourdes, Montserrat, Pilar, Torre Ciutat, són mostres del desig de comunió amb altres cultures. I la cireta del pastís de la multiculturalitat és AINA com a obra social lúdica i educativa de Meritxell. Com Montserrat té la Fundació d'Infants Malalts i Lourdes té persones víctimes de la droga. Antoni Morell, el nostre gran escriptor recentment traspassat, ens deixa escrit en Civisme i Educació que l'urbanitat d'abans no és cap altra cosa que ser urbans, és a dir, ciutadans de cercles més amplis, que l'estretor és llanguida de la pròpia vida solitària, que el civisme es comença a aprendre en el mateix ventre de la mare i després no és cap altra cosa que continuar, que la vida no és estafar o robar l'aire dels altres, si de cas consisteix a compartir-lo i mirar els ulls de dir bon dia. Respectar els altres no és cap altra cosa que viure millor nosaltres mateixos. Civisme sí, però per ser cívics hauríem d'aprendre tots, i el primer, a ser persones. Oi? Gràcies, Sac, gràcies, Usse, gràcies a tots.
Moltes gràcies. Si hi hagués alguna pregunta o algun aclariment breu, si no, continuem. Passaríem ara a la ponència titulada Andorra diversa en un món globalitzat, a càrrec de Robert Pastor, periodista. Bona tarda. Encara no he entès molt bé perquè l'organització de la Diada m'ha convidat a parlar-vos, com no sigui perquè jo mateix he recorregut diversos països del món al llarg de la meva trajectòria professional com a periodista i també particularment. També diuen que el coneixement del periodista és vast com un oceà, però profund com un dit. Per això jo puc fer pinzellades més que centrar-me en dades concretes de les poques que hi ha, perquè un dels problemes d'Andorra és l'escassetat encara, tot i l'esforç dels últims anys, en estadístiques. Començaré pel final perquè la globalització del món és també una globalització diversa. Només cal visitar els carrers comercials principals o els barris comercials de les grans ciutats d'arreu del món per trobar-se sempre les mateixes marques i els mateixos productes, que no cal esmentar un per un, però que hi ha tant d'Europa com de l'Extrem Orient com de l'Amèrica. I això val per joieria, per roba, per rellogeria, per cosmètica, per alta joieria i alta bisuteria, etc. etc. Aquí a Andorra no sempre ha estat així. Durant segles, més que dècades, la població estava estabilitzada en uns 3.000 habitants. Als anys 30, quan comença l'expansió, a tot estirar, i segons les últimes declaracions de Pere Morales Aristot, al Bon Dia, van arribar als 6.000. Fins aleshores, aquest era un lloc de supervivència, supervivència amb totes les dificultats, quan la neu era adversa, segons explicava el Morell, recentment esmentat, fins que al senyor Miquel Mateu se li va acudir la idea de crear FASA, la central elèctrica d'Engolastés, a canvi de donar a Andorra la primera carretera pròpiament dita des de la seu des de la frontera del riu Brunner fins al Pas de la Casa. La guerra doble, com la entenen molts dels historiadors, que no era només l'espanyola i després la mundial, sinó la mateixa guerra prolongada amb el temps i amb efectes sobre Andorra, també continuats, va portar un seguit de refugiats, primer d'un bàndol espanyol, després de l'altre, i finalment de combatents aliats que passaven clandestinament la frontera, fugint del totalisme nazi. El coronel Boulard, una figura exímia d'aquesta època, va tenir la virtut de ser recordat, tot i ser un ocupant en sentit estricte, de benefactor d'Andorra. Per un costat va crear un dispensari mèdic, insòlid fins a l'època, militar però obert a tothom, i per altra banda garantia amb els seus salconduits una criba, un cribatge de refugiats republicans espanyols sobretot, cap a França i més enllà, per alleujar la densitat i la situació molt delicada del país en aquells temps. Tanmateix, acabades les dues, o la única guerra, si voleu, va arribar el boom econòmic dels 50 i 60, on es va començar la gran immigració, progressivament diversa. Primerament, com és lògic, dels territoris més propers, Catalunya, l'Aragó, després la resta d'espanyols, fins a arribar a l'onada portuguesa més recent, de la qual ja s'ha parlat específicament un representant d'aquesta comunitat. L'estadística de ciutadans per països d'origen, com he explicat abans, donada l'escassetat de xifres oficials, ens situa en un fet evident, que és la majoria relativa d'andorrans, seguida d'espanyols, portuguesos i francesos de passaport. Però també hi ha uns 7.000 d'altres comunitats
per països d'origen molt diversificades. El Servei de Comunicació de Govern només em va facilitar les d'aquelles que passen dels 100 habitants, que serien 578 russos, 375 brasilers, 232 colombians, 119 cubans, 110 dominicans, 105 mexicans, 246 peruans, n'hem tingut un a primera hora d'aquesta tarda, 122 xinesos i altres tants d'ucraïnesos. És evident que falten molts per completar els més de 77.000 que som ara, segons les estimacions publicades aquesta mateixa setmana al Diari d'Andorra. Caldria un aclariment expert per aprofundir en totes i cada una de les nacionalitats d'origen dels nostres conciutadans. Avui hem tingut, com he dit, el peruà, una d'Honduras, conec una família de Venezuela i així podrien continuar indefinidament. Una altra dada que pot donar idea de la diversitat són les representacions diplomàtiques i sobretot consulars, de les quals els tres estats amb més presència de ciutadans, Espanya, França i Portugal, la tenen oficial. Però s'hi afegeixen també 19 consulats honoraris més: Alemanya, Armènia, Bèlgica, Brasil, Corea, Estònia, Filipines, Finlàndia, Itàlia, Islàndia, Luxemburg, Polònia, el Regne Unit, la República Dominicana, la República Txeca, Rússia, Ucraïna, el Vietnam i Xile. Això vol dir que d'una manera o d'una altra hi ha persones que poden trobar d'utilitat aquestes representacions culturals. A partir dels refugiats de la Guerra Civil, els que s'hi van quedar i van formar famílies, el fenomen es va repetir amb els immigrants per motius econòmics, la gran majoria per guanyar-se millor la vida com a assalariats de la que tenien allà al lloc d'on provenien. La lògica convida a pensar que els primers van continuar arribant de la Catalunya interior i després, com he dit, de l'Aragó, la resta de l'estat espanyol, fins a arribar a l'onada de portuguesos, els quals, repeteixo, ja s'ha fet una descripció àmplia. Cal dir que aquestes comunitats dels diferents llocs de l'estat espanyol i de Portugal han deixat la seva empremta cultural i les seves manifestacions. De la Catalunya és molt difícil triar-ne alguna que no sigui compartida amb Andorra, més que sigui al llarg del temps. Potser m'atreveria a dir que seria la dels castellers, com a pròpia del sud del Principat Vell i, per tant, més llunyana del fet físic andorrà. Tenim, però, la missa rossiera dels andalusos i els balls típics del seu país. Fins i tot, la petita comunitat basca va arribar a establir una associació i un lloc social on, en un moment donat, es van impartir classes de basc i de xalaparta, un instrument ben exòtic que potser alguns coneixereu, de percussió. Lògicament, el petit nombre de residents d'origen basc va fer impossible mantenir la despesa econòmica de local i festes. D'altres nacionalitats, potser més llunyanes, van venir a establir-se com a empresaris, malgrat les limitacions legals i fiscals d'aquella època. Recordem l'època amb abundants basars d'origen indi i hindú, i els que s'hi van quedar. A tall d'exemple direm que durant molts anys el capità de la selecció andorrana de futbol era Òscar Soneixí, d'aquesta comunitat. D'altres van venir lliures de feina i de compromisos econòmics, atrets per la pau ciutadana, la natura, aprofitant que comparativament els resultava més barata la vida aquí que als seus llocs d'origen, com ara els britànics, col·lectivament instal·lats més aviat a la Massana, o figures emblemàtiques com el poeta i periodista James Kirkup, establert en camp. El resultat de tot plegat és la gran diversitat d'usos i costums forans que s'han assimilat i consolidat, fets quotidians també aquí. És difícil trobar alguns de recents d'origen català, com he dit, que no siguin els castells. I a Calç d'Exemple, he citat també
la missa rociera dels andalusos, com podríem esmetar les janeires dels portuguesos, o fins i tot en un any la importació de les festes de les falles de València. Si parlem de llengües, a les tres tradicionals que s'ensenyen a les escoles, català, espanyol i francès, s'ha afegit, per lògica de pes específic de la comunitat, els portugueses, que les contem arreu i podem aprendre avui en classes reglades. Igualment, s'estén l'anglès, cada vegada més llengua franca universal, o el rus, per les noves onades turístiques que trobem tot arreu, inclosos els autobusos interparroquials. Quan a les religions, a la tradicional catòlica dominant, s'ha afegit bona quantitat d'organitzacions cristianes, algunes ben pròdigues en proselitisme, com ara els testimonis de Jehovà, que rarament no haurem rebut a casa nostra, com a mínim picant la porta més d'una vegada. Els musulmans, actualment calculat en uns 2.000, i que han creat la demanda de carn halal i, en general, de costums halal, que celebren cada any les festivitats pròpies, com el Ramadà, la del Jai, igualment jueus i bastantes més i més minoritàries, com els Mun, els Bahai, que va portar a Andorra com a apòstol de la seva fe, el malaguanyat William Danjon. El tancament del cercle ens ha fet que avui torni a haver emigració andorrana. Ja no a pagès com abans, ni de temporers a la verema francesa, sinó més aviat, més a prop de la fuita de cervells, a la recerca de millors oportunitats dintre d'una mobilitat, especialment de joves, que és una de les característiques també de la societat global d'avui. A títol d'anècdota, puc dir que en els meus temps de subdirector del diari teníem sovint becaris que estudiaven periodisme a Barcelona, però que un cop acabada la carrera mai no es quedaven al diari. Marxaven i s'establien a Madrid, a Barcelona, fins i tot a França. I és que, clar, lluïa més treballar un mitjà de comunicació amb audiència o lectorat més estès que no pas aquí, aquest petit país, però amb molt abundants i cada vegada més publicacions, sobretot s'aprofitant els avantatges de l'electrònica i l'internet. Exemples en coneixem tots d'aquests joves emigrants. I potser amb la crisi derivada de la pandèmia encara es multiplicaran, s'estendran més i fins i tot hi haurà residents que, perduda la feina, optin per tornar a marxar del país. Esperem que tot i això es pugui mantenir una població tan abundant o gairebé i a la vegada tan diversa com la descrita i una de les més denses de les que hi ha entre els petits estats europeus. I sobretot, repeteixo, que es conservi la gran riquesa de la diversitat. Moltes gràcies. Gràcies. I ara passarem a l'última de les ponències presencials d'aquesta tarda, que titula Artcam, colors per al planeta, i serà a càrrec del Faust Campamà, escultor, professor i responsable de l'Artcam de la Comissió Nacional Andorrana per l'UNESCO, i de Jean-Michel Armengol, llicenciat en Comerç Internacional i Gestió de Desenvolupament, secretari general de la Comissió Nacional de la UNESCO. Bé, bona tarda a tothom. Avui us parlarem de l'Artcam Andorra, que és un projecte que ja fa 12 anys que s'està portant en marxa, vam començar el 2008. Malauradament aquest any tocava fer-ne el setè, però no hem pogut, pel motiu evident que ens està afectant a tothom. Llavors, aquest. Bé, això és una fracció de temps a dintre d'un dels nostres tallers. Bueno, aquí podeu veure tota la gent que aquell any estava participant, més els visitants que ens venien a veure, interrelacionaven amb els artistes, no? Això jo penso que és un molt bon exemple de multiculturalitat, on tothom està allà fent la seva feina, parlant d'això, de l'altre, i realment posant en pràctica el que és els objectius de pau per aquest planeta on vivim, no? Llavors, el llenguatge universal que entenem millor la majoria dels humans és l'art, amb les seves múltiples i diverses formes d'expressió,
Cada poble té les seves artesanies, té les seves músiques i té tota una sèrie de coses que estan dintre d'aquesta cosmogonia de lo que som cadascú de nosaltres, no? Llavors, això és una imatge que val més que mil paraules i us comentaré una mica com va començar el projecte aquest d'Arcamp. El projecte d'Arcamp va començar que l'any 2007 de la Comissió Nacional Andorrana em van proposar d'anar a un Arcamp que es feia a Romania. Jo vaig dir que sí, vaig anar cap allí, vaig veure que era una eina molt bona i molt útil per posar en pràctica la convivència entre persones, tot i que molts Arcamps que es fan per Europa són més d'un tipus, diguem-ne, lúdic. Els artistes es troben per passar-s'ho molt bé, fer molta festa, però realment no es toquen temes com els que aquí intentem sempre canalitzar. Són els drets de l'home i són doncs, totes les polítiques que posa en gega la UNESCO. Llavors, l'experiència allí em va servir de molt. Per què? Perquè vaig veure el positiu que pot tenir un Arcamp i el negatiu també. Evidentment, aquí el negatiu ho hem tret fora i ens hem quedat amb el que és el fet d'aquesta convivència, de compartir dia a dia i de posar en pràctica pues, que tots els éssers ens podem entendre. No? Llavors, la política bàsica de l'Arcamp quina és? A l'Arcamp passes una selecció, que és tots aquests artistes que han arribat aquí a Andorra han passat aquesta selecció, i llavors a partir d'aquí se'ls convida a venir, se'ls dona allotjament i material per treballar. Llavors, això és una cosa que funciona internacionalment, que és cada artista deixa tres obres. En aquests moments, Andorra compta una col·lecció d'unes 600 obres fetes pels prop de 200 artistes que han passat per aquí i que han anat deixant aquí al país, amb tres col·leccions diferents, que esperem que algun dia, si tenim un museu, puguem exposar i podem fer que tot es vegi, no? I llavors, doncs bé, quasi que ja passo la paraula a Jean-Michel, que és el secretari general de la UNESCO, Jean-Michel Armengol. Hola, bona tarda. Bé, jo volia completar una mica l'Arcamp com a eina del diàleg intercultural perquè ens permet, a través del que ha dit abans el Robert Pastor, tenim una xarxa i una presència internacional, sobretot a França, Espanya i Portugal, però també la nostra ambaixada a París resulta que és també la seu de la delegació permanent d'Andorra, la UNESCO. Que Andorra és membre d'aquest organisme internacional i ens dona la possibilitat de ser present dintre d'una xarxa de 197 països i comissions nacionals amb els quals ens apoyem i utilitzem per fer la selecció d'artistes. Cada Comissió Nacional ens proposa un o dos artistes cada dos anys. I aquests artistes intentem també convidar particularment, és una trentena d'artistes cada edició, ja en portem sis, intentem enfocar sobre països en conflicte, perquè ens interessa que aquesta trobada de 10-12 dies d'artistes de tot el món sigui equitativa, és a dir, uns 15 homes, 15 dones, provenent d'alguns països en conflicte. Hem tingut la sort de tenir aquí present artistes d'Israel i Palestina, artistes de Pakistan i la Índia, artistes d'Azerbaidjan i Armènia. I clar, a través d'aquesta trobada també ens permet anar més enllà dels conflictes polítics a través de l'art, que és aquest llenguatge universal que ens interessa. També és una eina de diplomàcia cultural, perquè l'Arcamp acaba sent un model, potser més conegut a fora que aquí a Andorra, per això estic content poder parlar dos minuts d'Arcamp aquí a Andorra, i a Canillo, gràcies, on també exposem, perquè des de fa dos anys fem una exposició itinerant, cada mes presentem obres de les edicions anteriors. Tot just fa un mes estaven aquí, just a l'entrada, obres de l'edició del 2012, que està actualment voltant per Andorra, ara la tenim a la Massana, i el mes que ve les tindrem a Andorra la Vella. Aquest any no s'ha pogut fer la setena edició, però hem aprofitat per retre un homatge a tots els artistes d'Andorra, una vintena, que han participat a les diferents edicions. Les teniu encara present una setmana al vestíbul de la Llacuna, si voleu aprofitar, si no ho heu pogut fer, podeu veure tots els artistes d'Andorra que han pogut participar. La diversitat la tenim aquí també, ho deien abans,
Tenim comunitats culturals, que per cert, aquest matí em sembla que el Miquel Canturi us ha presentat la celebració del Dia de la Diversitat Cultural, també és una celebració UNESCO del 21 de maig de cada any, amb la qual hem iniciat les primeres edicions i ara el Comú d'Andorra la veia, s'ho ha fet seu i ens en felicitem. Però també hem tingut artistes d'Andorra que han pogut participar en d'altres ArtCamp i artistes d'origen diferent. Hem tingut un artista xinès, un artista d'origen egipci, i això també per nosaltres és un orgull, perquè aquest model d'ArtCamp s'exporta. S'exporta des del 2015. Malta ha fet una edició ArtCamp enfocat en els països de la zona del Mediterrani. Cada dos anys, nosaltres en principi fem els ArtCamp als anys pars, i els impars hem fet 2015, 17 i 19, han pogut fer l'edició l'any passat, afortunadament. Combina 15-20 artistes de països en conflicte del Mediterrani treballant sobre el tema de les migracions forçades i els conflictes amb aquests països. Bé, tot això ens fa una riquesa, tant per Andorra, una imatge, perquè Andorra té un capital simpatia molt important, és veritat que tenim més de 100 nacionalitats presents al país, i aquest capital simpatia fa que venen artistes de països, potser que no haguessin vingut a Espanya o a França, però pel fet de ser Andorra els hi fa una certa il·lusió, una certa gràcia, i es desplacen fins a Andorra, de vegades molt lluny. Hem tingut representants de països de Papua Nova Guinea, gràcies també al suport d'altres comissions nacionals amb més recursos, com la de Canadenca, que ens han permès fer venir artistes de molt lluny. Bé, tot això ens permet formar part d'una família molt gran, que a més hem de confessar que alguns artistes s'ajunten i creen famílies. Tenim un cas d'un artista de Grècia amb un artista de Lituània, que porten 10 anys vivint junts, i actualment estan participant en un, no sé si ens has parlat al Faust, un joc de postals com us han proposat ara. Hem demanat que els artistes que hi han participat a l'ArtCamp puguin enviar un format postal, una obra original. Pues hem tingut la sorpresa la setmana passada de rebre un sobre amb dos postals, una de cada, una del grec i una de la Lituània. Bé, tot això ens fa molta il·lusió perquè veiem que anem sembrant i que està creixent la família dels artistes que han vingut per Andorra, i jo crec que de cara en fora dona una imatge molt positiva del país, si més no, diferent. Per això la multiculturalitat és més que positiva. Sembla que no sé on ha passat el Faust. Estàs aquí. Doncs ara per acabar us passo la Faust. No t'amaguis. Estic aquí. Bé, us ha fet una bona explicació, Jean-Michel. I bé, ara per acabar veureu un altre darrer vídeo que el vam fer l'any 2000, que era el 12, em sembla, sí. 12, sí. Que va ser per celebrar i per festejar l'aniversari del Nelson Mandela, que encara era viu, va morir per cert aquell mateix any. I llavors vam fer el que es diu en anglès una flash mob, no sé com es diu a la traducció en català. Llavors, si ens ho pots posar, sisplau, aquest ja l'escoltarem amb so, perquè el Patxi Leiva, que és un cantant d'aquí, ens va posar la música i va col·laborar amb nosaltres. Sería un lago, el canto de un ave mudo al amanecer, un sueño dormido que nunca va despertando. I cada artista el felicitava amb la seva llengua i bé, el seu idioma i la seva gràcia. Blanco junto al negro le da color, se mezcla con el silencio y la melodía. Y al respirarlo me siento mucho mejor. Y el ritmo de mi guitarra sigue fluyendo. Y cada segundo me acerco más al sol. Y borro malos recuerdos del pensamiento. Y si hay alguien al otro lado quiero oír el eu.
el alma te ha abandonado en algún rincón. Cantando no deja sitio para tristeza. El mundo se mueve al ritmo de una canción. Mucho mejor, mucho mejor. Quisiera pintar un cielo sobre la tierra y hacer levitar tu silla al caminar. Cambiar parte de tu fe por una gran fuerza. Que el ritmo viera tu sueño hecho realidad. Y el ritmo de mi guitarra sigue fluyendo. Y cada segundo me acerco más al sol. Y borro malos recuerdos de pensamiento. Si hay alguien al otro lado, quiero ir en EO. El ritmo que mueve el mundo mueve tus huesos. El ritmo mantiene en vida tu corazón. Sin importarle de qué continente vengas. No entiende de razas, odio ni condición. Y el ritmo de mi guitarra sigue fluyendo. Y cada segundo me acerco más al sol. Y borro malos recuerdos de pensamiento. Si hay alguien al otro lado, quiero ir en EO. Una versió extensa de la cançó. Llavors, bé, el que abans us ha comentat el Jean Michel de les postals, que abans us ha repartit l'Arnau, és per mirar, si volen, qui vulgui, de participar en un joc, fent-se una postal i enviar-la a la Comissió Nacional Andorrana per la UNESCO amb un dibuix o un escrit o el que cadascú cregui convenient. I llavors passarà a formar part d'una col·lecció que guarden allí a la Comissió Nacional. Per exemple, aquests artistes que veieu aquí ballant, per exemple, aquestes de Jamaica, Lituània, aquí Andorra, Letònia, Andorra, Bulgària, Cabo Verde, aquest noi que de Cabo Verde ara és el ministre de Cultura del seu país. És que és una cosa ben curiosa, no? I ha passat gent per aquí doncs, de molts nivells. I el bo és això, que cadascú ens ha deixat una aportació de tres obres que bé, hem fet pràcticament la volta al món, aquestes obres, perquè hi hem portat les col·leccions aquestes de l'Arcam, les hem portat a la seu d'UNESCO a Nova York, les hem portat a París cada dos anys a la seu de la UNESCO, a la ONU, a Nova York, perdó, a la ONU de Ginebra també, s'ha pogut veure a Venècia, a Viena, bueno, en fi, l'hem fet a córrer bastant. I clar, sempre és Arcam Andorra. Andorra està pues, participant en donar uns colors al planeta, doncs per mirar, ja ens hi podem fer un planeta una mica millor. Ja que no tenim exèrcit, els hi tirem pintura, no? I bé, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Bueno. Thank you.